Benvolguts veïns i veïnes del meu poble, d'Alzira. Avui em dirigisc a vosaltres per anunciar-vos ja d'una forma definitiva que el meu temps com a regidor en el nostre poble ja ha acabat. Avui s'ha acabat. Demà, dissabte, dia 17 de juny, tindrem un nou govern a la nostra ciutat. Dir-vos a tots que ha sigut un honor i un privilegi servir-los durant tots aquests anys i vull expressar el meu profund agraïment per la seva confiança i per el vostre suport incondicional. També, i com no pot ser d'una altra manera, vull dir-vos que les meves accions o decisions segur que han tingut conseqüències negatives per a alguns de vosaltres, ja siga per decisions equivocades, per falta de comunicació o per qualsevol altra situació que hagi produït. Per això, lamente profundament que hagi ocorrit i es demane moltes sinceres disculpes. El meu amor per Alzira continuarà sent part de la meva vida. Continuaré treballant en altres àmbits per a contribuir al benestar de la nostra ciutat i continuaré donant suport a iniciatives que milloren el poble d'Alzira en un poble sostenible i que per davant porte la justícia social. Per a finalitzar, dir-vos a tots que ha sigut un honor ser el vostre servidor públic i representar els interessos de l'Ajuntament d'Alzira i de tota la ciutadania. Sempre portaré en el meu cor tots i cada un dels records i experiències compartides durant estos últims 36 anys en els que he estat dedicat al servici públic, al servici del meu poble, en distints càrrecs que he tingut en el meu ajuntament. Ara me dedicaré a descansar i sobretot a contemplar què és el que més bonic que n'hi ha, que és el blau de la mar.